L'experiència pròpia serveix sovint per reaccionar, per actuar i per intentar ajudar. Amb la causa dels refugiats, tota aportació suma, i la Jordina Carbonell ho va tenir clar. Després de la seva experiència en un camp de refugiats a Grècia, havia de fer alguna cosa. I des de casa seva va decidir aportar el seu granet de sorra, organitzant amb les entitats Garrotxa Acull i Unitat contra el Feixisme i el Racisme una jornada solidària per recaptar fons per ajudar els refugiats. Hi vaig anar per Setmana Santa i quan vaig tornar doncs, sentia que havia de fer alguna cosa més i amb l'ajuda de la plataforma Garrotxa Acull i UCFR doncs, hem organitzat una mica això. Olot Obre Fronteres es va dur a terme aquest dissabte al Firal d'Olot amb una sèrie d'activitats per barrejar l'entreteniment dels menuts i les famílies amb l'aportació i recaptació de fons. A partir de les 5 de la tarda van començar les activitats amb actuacions del Pot Petit, Bloc Quilombo i les Mediterrànies Rumberes, acompanyat d'un berenar a càrrec del cacau i una exposició de fotografies molt impactant. Al vespre es va fer un sopar popular amb concert inclòs, en una jornada farcida d'emocions de flor de pell, però també d'entreteniment. Tot i l'objectiu de l'organització de recaptar els màxims fons possibles, s'ha de dir que per les despeses d'organització no es va recaptar tot el que s'hauria volgut. Ara bé, la tasca de conscienciació amb el tema dels refugiats va ser molt positiva. L'objectiu principal era recollir diners per poder-los aportar allà, perquè ja que no poden venir ells aquí, doncs mirar que ells estiguessin allà d'una mica més bé. Però segurament serà més aviat de conscienciació, ja que hem tingut bastantes despeses. Tot i que hi ha hagut molta gent que ens ha ajudat, hi ha hagut molts de particulars que ens han donat diners i moltes empreses, molts establiments que ens han donat material per després farem una rifa i ho vendrem. Però bueno, jo crec que amb aquesta exposició de fotos la gent aconseguirem que no se n'oblidi que aquesta gent encara estan allà i us estan passant molt malament. Olot Obre Fronteres és un pas més, doncs, perquè la ciutat segueixi mostrant la seva solidaritat amb el drama dels refugiats, que malviuen ara en camps de concentració militaritzats i en males condicions, després de la dissolució dels camps no oficials.